Com vam parlar en les esmenes, la reunió vam tindre posterior la comissió informativa del dilluns, vam acordar que faríem una moció conjunta per part de tots els regidors, els grups polítics de l'Ajuntament, per continuar reclamant a la conselleria que el que hem vingut reclamant durant 10 anys, durant tots els regidors que hem estat així a l'Ajuntament i que han estat, que ara no estan, el que es feia un edifici nou, una escola nova, que per part de l'Ajuntament s'han fet tots els tràmits pertinents perquè es pugui construir el nou centre i ara per falta que al final es posin els diners que són els que també a mi no importa, després d'ací, l'únic que anem és estem disgustant un poc decepcionats per el lloc en què ens han posat per a fer no sabem què, perquè tampoc ens han dit, però el que volem és que ens confirmen que sí que van a fer un edifici nou, que vinguin així i vegin l'estat actual del edifici que n'hi ha i que ens anticipen la construcció de la nova escola, si pot ser el tercer, que no sigui el que el diu.